El Vall del Camell és una part de la història de la vila. Bueno, és història viva, és la festa, és part la part principal per mi, perquè soc un que vinc de l'entitat del Mig del Camell, principal del carnaval. Tradició, sobretot. Jo crec que és això, és tradició i són molts anys ja ballant-lo, hi ha ganes de trobar-se una altra vegada amb la gent, amb el poble, i, bueno, som el que som. El nostre alliberament, el dia que aconseguim fer fora a l'aristocràcia del poble que ens vol prendre. És potser el moment de comunió entre moltíssimes entitats de Molins i que a Grallers doncs, tenim l'honor de poder posar música. Que ens connecta amb la tradició del segle XIX documentada a Molins de Rei del que és el carnaval més rural del que tenim aquí a Molins. El Vall del Camell, que ha celebrat el 40è aniversari, protagonitza la portada de l'anuari Viu Molins de Rei. Ja disponible la revista que analitza la informació més rellevant de l'any.